Bueno, seguim la segona part, va. Ja, Ei, mans tots. l'altre, el que faltava. Oh, espera, que... Vigila. Ah, este l'escala per fotre'm, segur. No, que No, l'he no, tret no, pitjor, que he apretat. que va, que va. Espera, que l'estic botint. Mira, està aquí, està. Kebab. Kebab de maíz, Kebab de pollo. Què fa, jo també polla, arroz. Kebab de De pollo polla. i arroz. Kebab de polla. De polla. Polla. Això és un d'això, d'una broma de YouTube. Ja he de passar el vídeo, o sigui, el deixo a la descripció. Ui, Ah, no, Eres. us foteu, us el busqueu vosaltres mateixos. L'has liat, Eres. L'has liat. Què dius? Kebab de polla. Buah, tio, és que... Us, t'ho juro que em caic. Bueno, s'ha sentit aquí... Espera. Tu, Fabio, estàs a la conversa? Que algú truqui en Fabio a la conversa. Mare, És que si no es veurà jo el que faig. I no és el plan. Bye. Paps. Puta merda, no? Sí. Ja, bueno, jo fico aquí. Què tinc per ficar? Res, tinc llits i tinc pedra, que m'he passat tot el rato... Mentre que no gravava, m'he anat a picar pedra. Ja, hem fet vidre i de tot. Hem fet vidre... Tot legal, tot legal. Aquí no hi ha res fals, tot legal, home. I jo no estic volant, No, Tira persona. tu, a les copos no està volant. És una il·lusió òptica del Minecraft. No! No! Espera, cabron. He saltat i vaig ficar d'una d'això, tio. No sé com. Cabrón. L'altre insultant. Que no insulteu, tio, no insulteu. Espera, ja sé què farem. Estàs segur que això? Sí, seguríssim. N'estàs convençut. Convençutíssim. Mira, aquí ficarem cobblestone. No, però no. Ficarem Que farem una piscina. Ficarem quelcom. Vale. Espera, que et truco un Fabio, un moment. Si no, és igual, bueno, jo ho soluciono perquè sóc hacker d'Anonymous. Jo sóc Joan Pou, on fire. Segons en Joanola, Joan Pou és eterno. Joan Pou és un hacker, tio. No hi ha ningú més gran que en Joan Pou, segur. Què fas, què fas? Espera, tio. Tu, espera. No, vidre a tots els llocs, Què passa? Res, ja està. Heu fet la piscina ja? Em tiro, sense mirar. Vale. Em tiro sense mirar el que hi ha. Vale. No, però em tiro les canes i tot. Me cago en la puta! Estic viu! Estic viu! Vale. Ja sí que podem fer. Què? No, clar, jo retallo aquí, no. Què? No, fem la piscina. Vaya cara que tens. Espera. Fem la piscina al nivell aquest. Així. Tu fes-lo. Serà guapíssim. Tu realitzes. Espera, jo m'haig de suïcidar perquè tinc 2 cors i encara anirem a buscar pedra i això i em mataran i em quedaré allà mig mort. Ara s'ha connectat. Espera, que l'agrego la conversa. Un moment. Hòstia, puta Eres. Merda, internet. Una basòfia. ¡Hola, agua! ¿Qué agua? ¿Qué dic jo? Vaya fail, tío. Canvi d'estiu. Ei, en 2 pisos? Sí. És que... I tot legal, tot legal. Ei, ja m'ho crec. Queda't aquí mitja hora fent pedra. Anda que no, hem anat a la mina, Vidre, roca... i quasi ens quedem atrapats, sí. A mi nada, no. Hem trucat als miners. Vale. Anem a la mina, Torrent, anem a la mina. Sí, a la Minerva anem. Que te Ja pitja. no està mort. Però... Buah, estic corrent, no me'n recordava com es corria. Tio, a veure si em Vicenç es connecta, Ah, no, espera, que no del Minecraft. Està connectat. És que li vull dir una cosa des dels patents. Quina? És sobre el Minecraft? Sí, li diré. Que no és com el Minecraft. No ten. Digue-li això. Bueno, ho acabes de dir davant de tothom perquè ho estic gravant. Bueno, Vicenç, si ho has sentit, allà va. Tu gogis. Bueno, pues ja que estem. Vicenç, ahí te lo dejo.
Tu interpreta-ho Està a l'aigua. interpreta com I vulguis. jo no estic flotant, eh? No, no. Aquí, il·legalitats, no. On està l'aigua? No hi ha aigua o què? Sí, al mar. On la vols agafar si no que no sigui al mar? A un inventori... Ja. A un inventori hacker? No. Tu, Heredia, tens antorxes? Torxes que se'n Torxes. diuen? No! Vale. Espera, sí que en tinc. Però espera, no les tiris encara. Vale, tira-me'n aquí. Quantes n'has fet? Quantes n'has construït? Res, unes quantes, poques. Vale, doncs tira-me'n... Sí. Pues tira-me'n 64. Heredia, dona'm més d'allò. Però... Vale. Quantes me n'has tirat? Joder. 64. Més Ah. què? No, no, espera, no. Que, si no, no podem passar. O sí. Així que podem passar. Jo vaig a il·luminar el pis de dalt. Oh, Vale. mira, una per aquí, Podem passar. una per aquí. Dona'm més fulles d'aquestes. Espera, que no, que vaig a tirar. Je ne sais pas. Va, estic on falla ficant antorxes, tio. Ja sé. Bueno. Fuck. Fuck you. Fuck you. Fuck you, motherfucker, bitch. Tinc antorxes legals. Mira. Bo, ja em tiro, va, em suïcido. Ara, espera, que primer agafo carreria. Faig Usain Bolt. Tu, pareu de fer soroll. Usain Bolt. A l'aigua directa. A l'aigua directa, vale. Així m'agrada, Fabio. Joder, chaval. Què passa? Vaya ordinador, no, que tens? Però que no era el meu. Ja, per això. Que... Vaya ordinador, tio.